Ara fa 30 anys naixia a Montornès una prova que marcaria les curses populars del Vallès. Es tracta de la mitja de Montornès, una cursa que ha anat evolucionant amb el pas del temps, però que sempre ha tingut a l'atleta com el seu principal actiu, un aspecte que els participants valoren. És un terreny que a mi m'agrada molt i també passes per zones on hi ha públic, especialment al final de tot a la Roca, i és una cursa que m'ha agradat molt, l'organització en general molt bé. Sempre es pateix però es gaudeix a la vegada. Pareix que no tingui pujada, però sí que es nota una miqueta, Però molt bé, molt xula. I perquè el participant se senti com a casa, es posen al seu abast una sèrie de serveis que no es troben a totes les curses. Hi ha guarda-roba, servei d'acollida per infants, massatges i fins i tot un plat de pasta. És una cosa molt xula, veritat. En altres curses no donen medalletes, però jo prefereixo un plat de pasta que una medalleta. L'objectiu de la mitja és promoure l'esport i els valors que l'envolten. La solidaritat està present des del moment de la inscripció. Aquest any, a més, els esforços es multipliquen. Henkel donarà 2 euros a Creu Roja per cada inscrit i el Movimiento Piu donarà 1 euro per cada fotografia que es faci en el seu fotocall. Me parece que está muy bien. Es algo importante y bonito. Yo la hago cada año y siempre venimos aquí a hacernos la foto. Per fer una foto, 1 euro per la Creu Roja, doncs mira, tot això que va per la Creu Roja. I aquest any s'està impulsant una recollida de taps que s'entregaran a l'Escola de Can Vila de Mollet, que els permetran adquirir material. I per arribar bé a la cita, aquells que han volgut l'han pogut preparar amb els entrenaments per la igualtat, que s'han fet cada dimarts i dijous a la tarda a les pistes d'atletisme de Montornès. I la mitja també col·labora amb el Centre de 4 Camins per fomentar l'activitat esportiva dels interns. Si la solidaritat i la inclusió són dos puntals, un altre és la sostenibilitat. Un exemple són les accions de neteja de l'entorn. Es té que fer perquè hi ha molta brossa per tota la vora del riu i tot això, i això es té que recollir. La cursa dels 21 quilòmetres és la prova reina, però també hi ha una distància de 6 quilòmetres. I el dia abans de la mitja arriba la mini solidària. Aquest any ho fa amb novetats. S'estrena la categoria diversitat, dirigida a infants amb capacitats diverses. D'aquesta manera, tots tenen l'oportunitat de participar-hi. Una prova on també repeteix protagonisme la solidaritat. Tots els beneficis es destinen a Creu Roja i on els més petits gaudeixen d'allò més. Jo sempre participo a quasi totes les curses o a totes, i aquesta és important perquè és del meu club y no puedo faltar. Bueno, me encantaba correr y entonces me apunté en atletismo y desde ese día pues me quedé en atletismo y he venido aquí para correr, para darlo todo. El dissabte 13 d'abril amb la mini solidària i el diumenge 14 amb la mitja i la cursa dels 6 quilòmetres ens deixarà un cap de setmana familiar ple d'activitat atlètica. A més, tots els atletes de diumenge us podem assegurar que no marxaran amb les mans buides. Els espera un lot de productes Henkel valorat en 60 euros. Una de les coses per fer la mitja aquesta és que a mi m'agrada personalment, i a part el lot que tens, vulguis que no. Molt bé. Sí, un superlot. Molt bé, la veritat. És molt complet. Fantàstic. Està molt bé, de puta mare. De puta mare. 30 anys de mitja de Montornès, 30 anys de solidaritat i sostenibilitat, que no tenen fre al Baix Vallès. El 14 d'abril posen l'equipació per sortir a córrer i no et perdis la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, la Roca.